Al mes d'abril, l'Ajuntament va iniciar les obres de recuperació de l'alzina del Passeig de Gràcia, a la qual mossèn Verdaguer va dedicar, l'any 1903, una prosa perquè era un exemplar que cridava l'atenció enmig de la filera de plataners de l'avinguda. Ara han finalitzat les obres i el vianant hi pot veure l'ombra que s'ha creat sobre el paviment amb rajoles més fosques i la inscripció d'una part de la prosa del poeta. És molt important en aquest districte precisament posar en valor tots aquells elements que reforcen la nostra història. És una història curta, de 150 anys, però és una història que ha de ser profundament també posada en valor i és simbòlica. Aquí, quan hi havia aquesta alzina, tot això era bosc i era un entorn de connexió entre Barcelona i Gràcia. Avui és una de les zones més importants del nostre país, des del punt de vista de dinamisme econòmic, de dinamisme social. Verdaguer tenia aquest conflicte que el planteja metafòricament a partir de l'alzina. Què hi fa una alzina en una ciutat plena, urbanitzada, civilitzada, amb plàtans ordenats i simètrics? Aquí tenim un aspecte, el Verdaguer romàntic, que enfronta la naturalesa i la ciutat. L'alzina la podreu trobar a la confluència del carrer Rosselló amb l'avinguda Diagonal.